Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Ulldecona ha aprovat el cartipàs municipal i el règim de dedicacions per al proper mandat. Així, el govern municipal continuarà amb una única dedicació exclusiva, la de l'alcaldessa Núria Ventura, amb un salari que representa un 40% menys de la remuneració màxima permesa amb la normativa vigent. Pel que fa a les àrees de govern, el consistori ha estructurat les regidories en 5 grans blocs, que són els de serveis interns, a les persones, al territori, seguretat i mobilitat i desenvolupament econòmic. Destaquen també algunes regidories de nova creació, com la de nucli antic, que ha de servir per gestionar els fons Next Generation per rehabilitar edificis. De fet, el municipi compta amb una partida de 2 milions d'euros d'aquests fons, on preveu que es puguin acollir prop del 60% dels habitatges. L'àrea de serveis al territori està conformada per 8 regidories, que són la d'Urbanisme, Obres i Activitats, una regidoria de nova creació, que és la de nucli antic, que es farà càrrec de la gestió dels fons Next Generation de rehabilitació d'habitatge i també de tots aquells projectes de millora de l'espai públic, l'àrea de patrimoni, l'àrea de serveis municipals i equipaments, després civisme i neteja, entorn i jardins, tinença d'animals i barris. En aquest cas, la de barris no, que ja té continuïtat en els últims mandats, però sí que la de civisme, neteja, entorn i jardins i tenència d'animals són de nova creació d'aquest mandat.